Avui xerrarem de carn i concretament d'aquesta costella de carn, una costella fantàstica. Mireu, estem a carn, és important que tingui un repòs. Depèn del tipus animal, hi ha reposos en 30 dies que ja són fantàstics, ja no li fa falta més. Després hi ha reposos més prolongats, 40, 50, 60 dies, 80 dies. En 80 dies ja la carn té uns altres tots com a d'avellana, com a que se li nota més l'alimentació de l'animal, o sigui, això és important. Això és una carn en 30 dies i la maduració, o sigui, no és una carn que acabada de sacrificar, i això ho notareu quan la toqueu. Si vosaltres poseu el dit aquí i la carn no puja tot d'una, vol dir que ja té un repòs. Quan té un repòs, vol dir que ja serà més fluixa. Val? Que ha perdut aquesta aigua que té de sobre, aquesta humitat que té de sobre, l'ha anat perdent, val? I ha quedat una carn més madurada. En altres, una cosa important és el color del greix. El color del greix també. Com més colorat tingui greix, l'alimentació ha estat diferent, més adequada. I després, també molt important, el greix infiltrat que té aquesta carn. Per exemple, aquí veig que té aquest greix infiltrat. Això també és important, perquè el que ens donarà serà més sucositat en aquesta costella, o en aquesta carn en general. Més coses. Aquesta infiltració, hi ha, per exemple, la infiltració d'escove, que seria una infiltració ja màxima, seria un marmolat total, però això ja són carns que se'n van a molt d'euros el quilo. Ara, nosaltres ens ocupem d'aquesta, i com torrem-la? Pues, la torram, el primer tot que hem de fer és temperar aquesta carn. Aquesta carn, posa-la a de vora una font de calor, val? No directament, però sí de vora, a fi que aquesta carn vagi agafant temperatura. Si la voleu molt feta, menjar una altra carn. No, aquesta píndola no és per vosaltres. Val? I si la voleu en espunt o poc feta, el que hem de fer és posar a damunt unes brases, damunt un caliu, val? Però fora que se marquin aquestes ratxes de la graella. El que hem de fer és agafar i posar foc, foc així com flama, com aquesta flama. Val? I aquest greixet anirà cremant, anirà rostint, anirà posant aquesta capa cruixent a damunt de la costella. L'heu de moure per damunt les brases, val? damunt aquesta flama. Hem d'aconseguir una capa cruixent, uniforme i doradeta, però sense ser cremada. I després ja posam a temperar o acabant de coure, acabant de que aquesta calentor ja arribi al centre, a un costat de la graella, ja només en caliu. Hi ha gent que fa costelles en el País Basc o a la península, bueno, i aquí també molta gent, que el que fa per salar la carn és el següent. Agafa una bona grapada de sal gruixada i la posa damunt la carn i la posa damunt la graella. Aquesta sal, quan gira't la costella, cau, val? I el que ha fet ja és salar aquesta peça de carn. Ja la sal en el seu punt. Això és el que diuen. El que passa és que després penseu que la sal el que fa és absorbir humitat i tal vegada pot quedar un poc més seca. Jo el que recomano és el darrer de tot. Si la carn és bona, un poquet d'escata de sal al darrer i vos quedarà fantàstica. Au, vinga. Brasa! Que chille!